Recordo que el novembre, un novembre del 2011 vaig pujar al Caltrain cap a Palo Alto i allà vaig conèixer l'Uri i la Roser. Vam estar xerrant i d'allà vam passar aquí. Y les conocimos aquí el mismo día que conocimos a Mos y Elena en una barbacoa en casa de Xavier. Y ya fue Love at First Sight, ¿verdad? Fue un día bastante épico. I let you see the parts of me that weren't all that pretty. Mai podré oblidar la primera nit que vam passar junts com a companys de pis. Els vaig tractar per tot lo alt i ja sabeu que la meva frase preferida és que no falte de nada. Things you never say to me. I d'aquí vam començar a crear la nostra família, no? Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent. And we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts. We're not broken, just bent. And we can learn to love again. I'm sorry, I don't understand where all of this is coming from. My dear, we still have everything, and it's all in your mind. Yeah, but this is happening. You've been having real bad dreams. Oh, oh, you still lie so close to me. I res, vam estar fent moltes barbecues i recordo molts moments divertits. Y hemos ido a vida y todo lo hemos de todo. Con un destino en algún. ¡Quietos! Un concepte viral que gairebé ens llença a l'estrellat i és l'anomenat Couch Karaoke. I don't think about Java Town, but I do wonder why.
day, baby, leave me old. Well, baby, leave me old and think about the stories that we could have told. Estem aquí dalt de Sánchez, com podeu veure. Són molts els moments que hem passat junts, és impossible escollir-ne un, però en tenim un que és molt especial. A que sí? Sí, vamos a verlo. O sea, no, creo que no podemos entender San Francisco sin vosotros. La forma en la que habéis entregado vuestra pasión a esta experiencia que todos estamos viviendo aquí es muy importante y la verdad es que para nosotros la ciudad siempre tendrá vuestra presencia aquí. Y per això creiem que ara cada vegada que mirem San Francisco pues pensarem en vosaltres, ¿a que sí? Sí. Camarero, ¿qué? Camarero, ¿qué? Una de champiñones. ¿Una de qué? ¡Champiñones, champiñones! ¡Oe, oe, oe, oe! ¡Champiñones, champiñones! ¡Oe, oe, oe! Recordant un moment èpic... El mesón de l'ajo. El mesón de l'ajo. Vaya mesón de ajo. Quan cantàvem Camareros i ens ho passàvem de conya. I res, i vosaltres sou uns champions i fareu el que vulgueu a la vostra pròxima etapa. Però jo us dava nada, dos telediarios. Però escolta, que heu estat lluitant aquí com los que más i bueno, us desitgem el millor. Aquí sempre tindreu una casa. Vine, Eva, vine a despedir-te dels tiets. Vine a dir hola. Vine, seu. I que us enviem molts petonets. Cuando llegué, Uri me dijo, me vio muy apurada con el tema del inglés, me dijo, no te preocupes, en una fiesta de Junior de Ricky, me dijo, no te preocupes, tienes que decir una palabra y con esa palabra todo el mundo te va a entender. Cuando te hablen, tú siempre di, ¡awesome! Pues yo recuerdo un día, y es que en una parrillada, en una fiesta que hicimos, desapareció Uri. Y bueno, entonces nadie sabía dónde estaba, pero bueno, pues como estábamos un poco piripi. Y apareció con un ramo de flores que había ido él mismo a recolectar. Por tanto, yo creo que más auténtico no se puede ser. Y por tanto, esa autenticidad que mostró Uriol es transferible a Rosé y viceversa. Recuerdos de aquellos días en que nos conocimos todos en San Francisco, jugando al tenis, las risas que nos echábamos en la piscina con toda la pandilla, aquí y allá. Muy bueno. Idealmente, nos veurem molt aviat. Y siempre, siempre, siempre us portarem al cor y estarem connectats. Ni que sigui quan escoltem algun temazo. Bere, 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 bara, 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 com molen l'Uri i la Rosé. I, bueno, pues merci per cuidar-me tant, merci per donar-me tanta alegria i tanta energia, merci per haver sempre estat disposats a muntar coses i estar allà incondicionalment. Des del dia 1 que us vam conèixer a través de la Maria, ens vam passar molt, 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 molt bé amb vosaltres. De fet, sou les persones més divertides que coneixem. Y bueno, Tibota. Sí, que vamos a echar mucho de menos el Van de Fiesta, el pollo picante de Safeway, el DJ Cactus de vuestra fiesta, el Uri Boom. Pon el Uri Boom. Bueno,
bueno, hay muchísimas cosas. Infinitat de coses que trobarem a faltar, però sabem que allà on aneu, sigui Barcelona, sigui qualsevol altre lloc, us anirà tot molt bé perquè teniu una energia dins que s'encomana. Vai ficar louca, vai ficar doidinha, doidinha dentro da roupa. E quando eu te pegar, vou fazer diferente. Tenho certeza, vai virar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça. Vai começar a make it easy. Watch your fear, just genuine calling, I love that bad. And we were bound to the city light, flashlights when we fall into that night. Vosaltres sou els primers catalans que em vaig trobar a San Francisco. Estàveu aquí al mercat de Noe Valley venent paelles de Make It Easy. I fins ara. Espero que us vagi molt bé amb la... amb la vostra nova aventura. And the Oscar goes to... Uri i Roser! Por la película... Todavía quedan mandonguillas de Francesc! Uuuuh, que rico! Que tinguin una bona cuina! Hey, Make It Easy! Ha estat un plaer, molta sort i fins aviat! Bayside Village Risotto? Easy. 30 segons per descriure l'Uri i la Roser? Impossible, encara que hi ha dos adjectius que els descriuen a la perfecció. I són triple i awesome. Per mi l'Uri i la Roser a San Francisco representen família. Uri i Roser són bon rotllo, energia, alegria. I Uri, no oblidis la volta al món virtual que vam fer. Juerga, energia, vitalitat, dinamismo, comida, vida. Per nosaltres, l'Uri i la Rose han representat els millors neighbors. Els millors neighbors amb qui ens ho hem passat d'allò més bé durant els 6 mesos que fa que ens coneixem. Uri! Uri! Roser! Molt bé! Us estimo! T'estimo! Heu sigut uns grans amics. Us trobarem molt a faltar. Citroën Tower and the San Francisco fog. La cúpula del City Hall. Una paella molt hawaiana. El Nick. I la Marta. Aquestes són les coses que trobareu sempre a San Francisco. Us desitgem tota la sort del món en aquesta nova aventura que ara començareu. Un petonet ben fort. Bona sort. Bona sort. Uri i Roser, us desitjo tot el millor per aquesta nova etapa a Barcelona, perquè us ho mereixeu. Espero que pugueu aplicar tot el que heu après a San Francisco i sobretot recordeu que per a les noves aventures agafeu el rem amb força i a remar. Chicos, esperemos que os vaya fenomenal por Barcelona. Os vamos a echar un montón de menos. Os esperaremos aquí por el barrio con una tablita de quesos, ¿vale? Carinyet, quin pal tornar a Barcelona, eh? No cal que ho juris, amor. Les mateixes cares de sempre, a veure la família, l'alguaire, les mateixes rutines... La negativitat de la gent... La merda de la crisi... Bueno, sempre ens quedarà... Arabes Aquarius! Roser, Oriol, us trobarem a falta molt. Espero que la tornada a Barcelona sigui només temporal i ben aviat pugueu tornar a Silicon Valley a fer un altre moonshot i aviat ens puguem veure aquí. GTG, K, bye, love you. Us desitgem molta sort en aquesta nova etapa. No és un adeu, és un fins aviat. Us trobarem a faltar. Hem viscut experiències de l'hòstia, però ara és el moment de crear-ne més. Petons, guapos. Benvinguts a una nova etapa i us estarem esperant amb els braços oberts. Un petonet. Trobarem molt a faltar. Un petó, guapos. Sí, que... Ànim i un petó molt gran. A San Francisco sempre tindreu casa vostra. Per vosaltres.
demostrat, us estimem molt i molt. Hi ha molta gent que us estima i us trobarem molt, molt, molt a faltar. Visca el Valencia, es el mejor. Valencia, os queremos. Venga, un beso. Que un besito, os quiero mucho y que me encantaría veros pronto por aquí. I hi haurà per dos, a Barcelona o aquí, però hi haurà per dos. Adéu-siau, un petonet. Digues adéu. Adéu, adéu. Digues adéu, mare. Mare, adéu. Digues adéu. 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 Sexy lady. Oh,